De tot aquest procés de fer el mural, què és el que s'ha après i quines dificultats us heu trobat? De qui va ser la idea de fer aquest mural? He aprendido a cómo hacer un mural, que no se puede hacer rápido de cualquier manera, que lleva mucho proceso y muchas cosas que hacer. Y que lo que más me ha costado ha sido trabajar en un espacio tan pequeño porque solo podíamos ir por grupos de 3 o 4 y porque si no nos molestábamos y a ir con cuidado para no salirnos de las líneas. Com vau seguir el procés per fer el mural? Un cop heu dibuixat aquest mòdul, només vau dibuixat un, vau fer més coses o com va anar? Vam repetir el mòdul diferents cops i quan ja teníem el disseny que ens agradava i tot, vam començar a pintar cada element del color corresponent de l'esbós. Em pots explicar una mica el procés per fer aquest mural? Vam començar fent proves de colors, a continuació vam fer el disseny de les fulles, a continuació vam fer un report, que és un mòdul que es fa servir pel disseny textil i que té unes mides de 100 per 70. Després vam decidir els colors que vam utilitzar per cada element. Quan ja ho teníem, vam calcar el dibuix en un paper vegetal i després ho vam passar aquest dibuix, el vam calcar a la paret. La idea va sorgir un dia, parlàvem amb la Laura de Valle, que estàvem justament a l'entrada del gimnàs i estàvem mirant el mural que havia abans. Aquest mural feia ja més de 20 anys que estava pintat i vam pensar que ja havia fet la seva funció i que tocava renovar una mica la decoració de l'institut. Llavors jo em vaig comprometre fa 3 anys a fer aquest mural. El que passa que, primer un projecte no va sorgir, després va venir la pandèmia, l'any passat era un curs molt estrany i llavors no es va fer. I aquest any ja definitivament vam decidir fer-ho i amb els alumnes de l'optativa de quart doncs ens vam posar mans a la feina i des de l'octubre vam començar a fer coses i ho vam acabar justament abans de Nadal.